Bon dia, Joan. Hola, bon dia. Com anem? Bé, anar fent una mica angustipat, però per la resta bé. Mira, ja en som dos. Doncs, mira, l'altre dia, fa uns dies vam publicar el vídeo sobre els preus del lloguer a Barcelona, no? Els preus de l'habitatge, Sí? que el vam gravar amb la Valentina. La Valentina va venir a passar uns dies a Barcelona i vam aprofitar per gravar aquest vídeo i un altre. I la cosa és que vam sortir amb la idea de preguntar pel preu del lloguer perquè ara és un tema d'actualitat, no? Es parla molt de la situació de l'habitatge, dels preus que han pujat moltíssim i tot això, i resulta que la majoria de persones que vam trobar no viuen de lloguer, sinó que són propietaris. Però, Andreu, on vau anar a gravar? Doncs vam estar gravant per l'Eixample i per Gràcia. Clar, o sigui... Jo penso que si trobes catalans que viuen a Barcelona, catalans que parlen català, gairebé et diria que han de ser propietaris perquè comprar a Barcelona és caríssim, però ja tenen la casa heredada, no? I llogar és impossible avui en dia. No sé, vaja. Ja, sí. Bé, de fet, tots estaven d'acord, O sigui, la majoria d'entrevistats deien sí, jo no pago lloguer perquè visc en un pis familiar. O sigui, molts estaven en aquesta situació, no? De que tampoc és un pis de propietat seva, sinó que tenen com algun pis heretat o paguen un lloguer simbòlic a algun familiar, saps? Ja. Però hi havia un noi, per exemple, devia tenir uns 30 pocs anys, com nosaltres, que diu, jo no tinc cap amic que tingui un pis de propietat. Tots viuen compartint pis amb altra gent. Ja. És fort, És molt fort. Sí, tenim un problema amb el tema de l'habitatge a Catalunya i a Espanya en general molt greu, sobretot a les grans ciutats. Sí. Bé, doncs en aquest vídeo, clar, també preguntàvem què paguen, no? En cas de pagar lloguer o hipoteca, la qual cosa és una pregunta una mica a vegades compromesa, no? Parlar de diners. Sí. I això ens porta a... Tema del dia. El tema del dia, perquè fa temps que volem parlar de diners i d'economia, no? És el teu tema, aquest, Joan. M'encanta. Sempre ho dius, que hem de fer un tema del dia sobre això i doncs ha arribat el dia. El primer dels dies. El primer dels dies, d'acord. Sí, fotrem és el rotllo. Potser podríem fer una secció, no? Secció d'economia. Economia amb el Joan. Sí. Bé, doncs, clar, si parlem de diners i parlem de catalans, no? De la cultura catalana, potser podríem començar parlant d'alguns clichés en relació amb això, no? Com ara el cliché dels catalans burgesos. Ara fa poc, amb la pel·lícula aquesta de Casa en Flames, que és de l'any passat i va rebre premis, sí, va tenir molt èxit, doncs va tornar a sortir, no? El tema d'aquest cliché dels catalans burgesos que tenen una casa a la Costa Brava, una segona residència, o a la Cerdanya per esquiar, perquè al final la història d'aquesta pel·lícula va d'una família que tenen una casa a primera línia de la costa, no? Una segona residència. I clar, això és un cliché perquè la majoria de catalans, ja ho demostra el vídeo que vam fer nosaltres, no es poden permetre ni una primera residència. Sí, jo crec que això té relació, no?, amb aquelles onades migratòries que hi va haver dins d'Espanya, que va arribar molta població del sud d'Espanya a Catalunya, i clar, ells arribaven i es compraven la seva primera vivenda. Els catalans ja tenien la seva primera vivenda perquè suposo que era heredada, i si volien se'n compraven la segona, una segona residència. Aleshores era aquesta diferència, jo penso, més aviat, no? Clar. Però han passat 50 anys. Potser sí. I ara som uns pobres desgraciats. Sobre això també tracta una altra pel·lícula que va tenir molt èxit, que és la del 47. No n'he vist cap de les dues. Doncs, mira, si n'has de triar una, és a dir, les dues estan bé, però si n'has de triar una, et recomano el 47. És més emotiva i penso que... Bé, les vam anar a veure amb els membres de la comunitat, les dues, i tots crec que estem d'acord que ens va agradar més el 47. Sí. D'acord. Un altre cliché o un altre, potser, mite sobre els catalans és que som uns garrepes, que vol dir que no ens agrada gastar. Què en penses tu, realitat o mite? Clar, o sigui... jo diria realitat des del punt de vista
de la gent aquesta consumista, no sé com dir-ho. Jo penso que els catalans són estalviadors, que miren molt en què es gasten els diners. D'acord. Estalviar, sí, parèntesi lingüístic, vol dir guardar diners per fer una compra més endavant, no? Estalviar diners per comprar-te una casa. O per futurs problemes, emergències o el que sigui. Aleshores, sí que és veritat que sobretot aquest clitxé és molt en relació també, jo penso, en aquesta onada migratòria o amb les diferències culturals que hi ha amb la resta d'Espanya, perquè els catalans, generalment o tradicionalment, sí que han tingut aquesta mentalitat més que potser a Europa s'atribueix als jueus, no? Però aquesta mentalitat més com d'estalviar una relació amb els diners diferent, no tan malgastadora, o potser no malgastadora, però aquesta facilitat amb què sembla que se'n desprenen alguns, els catalans ens agraden massa, no sé. També ho fa, no sé, la cultura familiar, no? Cada casa és diferent. Jo no sé si és per cultura catalana o per cultura familiar o les dues coses, que a mi personalment em costa també gastar diners. És a dir, no m'agrada... Prefereixo estalviar que gastar-ne massa, no? Sí, hi ha gent que gaudeix tenint una tele molt grossa, i jo gaudeixo tenint un 0 més al banc. D'acord, a tot això tenim un vídeo que vam fer sobre si els catalans som garrepes o no. El deixem enllaçat aquí a la descripció de l'episodi. És un vídeo que està bé perquè... La conclusió és que no ho són. Ja has fet spoiler. Sí, no, però és que és veritat. Jo penso que no som garrepes. El que passa que doncs, cada cultura o societat té una relació diferent amb els diners. Exacte. Llavors, clar, els diners també normalment, o en moltes cultures, són un tema tabú, no? En la nostra segur. En la nostra segur, d'acord. Per què? Per què és un tema tabú? Amb qui parlem de diners o amb qui no? Quines preguntes podem fer sobre diners i quines no? Sí, és curiós, perquè jo penso que això igualment s'està perdent. O sigui, d'alguna manera penso que tenim molta influència dels Estats Units, no? Amb el cinema, no sé, ara tenim molta influència amb sèries, cinema i mil coses, i això fa que cada vegada en parlem més, no? Vull dir, ara estan super de moda aquests influenciadors que són, jo què sé, gurús econòmics, no? Vull dir que cada vegada se'n parla més. Però sí que és veritat que, per exemple, no sé tu amb els teus pares, però jo amb els meus pares no havia parlat mai de diners, fins que no vaig tenir, jo què sé, 25 anys o més. Mai. Ah, jo encara no hi he parlat. Clar, és que el que va ser que el meu pare va haver de tancar l'empresa, fer un concurs de creditors i tot, i a aquella època es va parlar de diners, i clar. Clar, és això el que deia abans, no? De també cultura familiar, perquè a la meva no s'ha parlat mai de diners, com tampoc s'ha parlat mai d'altres temes, no? Però, vull dir, hi ha altres temes tabú. Però, en canvi, a la família de la meva parella, els diners és un tema habitual. Habitual vol dir que gairebé cada vegada que fem un dinar familiar o alguna trobada es parla de diners. És a dir, sempre se'n parla. I es fa referència, per exemple, a l'herència, a qüestions d'aquestes que, no sé, que és molt curiós, no? Com... Sí. En unes famílies se'n parla i en d'altres no se'n parla gens. Sí, no ho sé. Jo ja et dic, a la meva i al meu entorn no es parla mai de diners. I a més és un tema complicadíssim. Sí. Quan es parla de diners, algú ha passat, o sigui, alguna cosa va malament o és com un moment seriós, saps? Com dient, parem un moment, posem-nos seriosos, parlem de diners, saps? I és com, ui... no sé. Vull dir que no és com dius tu, no? Ai, doncs he pensat que aquesta casa te la deixarem a tu i aquesta casa a la teva germana. No, però no, això no... Ja. No. I després passa el que passa, no? A l'hora de repartir les herències ja... Hòsties. Bé, clar, una pregunta complicada o compromesa relacionada amb això és preguntar a algú què cobre. Sí. Quin és el seu sou. Sí. A Easy German han fet uns quants vídeos preguntant a la gent això, i dic uns quants perquè ho han preguntat a Berlín, ho han preguntat a Múnich, Stuttgart, Hamburg, no? Perquè es pugui veure les diferències econòmiques entre diferents ciutats. Cosa però que vagin a l'antiga RDA. Totes les ciutats que m'has dit, menys Berlín, que no compta, estan al sector ric. Clar, però vaig pensar, m'agradaria fer aquest vídeo també aquí a Catalunya, no sé, a Barcelona o a algun altre lloc,
però em fa molta cosa preguntar-ho. És que em sentiré molt violent preguntant això. És molt violent, sí, pels catalans sí. Sí, no? Sí. Llavors, no ho sé. Potser ho hauríem de fer amb tu, que tens menys filtres. No, Tu d'entrevistador. sí, no crec que em fes patir tant. Perquè ara ho estava pensant i penso que sé bastant què cobra tothom del meu entorn. O sigui que ho he anat preguntant discretament i en confiança. Però clar, gent desconeguda... Per cert, Joan, abans de continuar amb el tema, potser hauríem de dir una cosa important, que és que ja es poden fer les inscripcions al pròxim trimestre, als cursos que comencen a l'abril, no? Sí, perquè ara estàvem parlant d'estalviar, però una cosa molt important és invertir. I no hi ha res millor que invertir en coneixement. Molt ben dit. I coneixement de llengües en especial, no? En aquest cas, de català. Doncs si us heu plantejat invertir en el vostre català, ara és una oportunitat, ho podeu fer al mes d'abril, començarem un nou trimestre, per tant, del 7 d'abril al 27 de juny farem 2 classes setmanals. Tenim cursos pròpiament dits on treballareu gramàtica, vocabulari, pronunciació i tota la pesca, i també grups de conversa que estan més enfocats a parlar, a l'expressió oral. Són 24 sessions de 60 minuts i teniu tota la informació al web dels cursos, que és classes.easycatalan.org. Sí, us animo a que us apunteu el més aviat possible, perquè el trimestre passat vaig haver de dir que no a gent perquè els grups estaven plens. O sigui que afanyeu-vos ara que ja hem obert les inscripcions. Exacte. Molt bé, doncs continuant amb el tema i parlant d'estalvi, Joan, tu potser ens podries donar alguns consells per estalviar, no? Que avui dia, que està tot molt car, vas al supermercat i et deixes 50 euros i no has comprat pràcticament res, està tot caríssim. Sí. És difícil estalviar, però és molt difícil si no saps com fer-ho, no? A veure, clar, el problema que tenim majoritàriament és que tenim uns ingressos mensuals i ens els gastem, no? Cada mes marxen. Aleshores, és que és complicat perquè depèn de la situació de cadascú, no? Vull dir, hi ha gent que ingressa molt i hi ha gent que ingressa menys. I és veritat que és curiós perquè com més ingressem, més gastem. O sigui, no és que tu ara visquis amb... Tens un sou de 1.000 euros, vius amb 1.000 euros, de cop te'l pugen a 1.500 i no és que de cop et sobrin 500 euros cada mes. Ja. No sé si t'hi has fixat al llarg de la teva vida, però a mi em passa. I penso que li passa bastant a tothom, que augmentem el nostre nivell de vida a mesura que augmenta el nostre sou, no? Aleshores, la clau d'estalviar és viure amb menys del que podries viure, no? Jo, per exemple, quan la meva nòmina s'ingressa cada mes, ja tinc una transferència programada que em transfereix una quantitat de diners directament a un compte diferent, que ja no me'ls puc gastar. D'acord. I aquesta quantitat de diners, quin percentatge és del teu salari? Clar, jo tinc la sort que ara mateix no estic pagant ni hipoteca ni lloguer. Aleshores, és un percentatge elevat. Jo diria que vora el 30%. D'acord. Tot i que estic a punt de comprar una casa i suposo que això s'acabarà. D'acord. Per tant, això, reservar una part del salari de manera automàtica amb cada ingrés de la nòmina, no? Això seria un primer truc per estalviar. Sí, això és un bon truc. Què més podem fer? Tu tens algun truc? Fas alguna cosa? A veure, jo crec que podria fer més coses per estalviar, però una cosa que faig és intentar no fer compres impulsives. Llavors, si un dia tinc com unes ganes molt fortes de comprar una cosa, no? Una cosa sobtada, allò que dius, ui, ho vull, m'espero i em freno en aquell moment i m'espero uns dies o, depèn del que sigui, m'espero fins i tot setmanes o mesos per veure si realment allò ho vull i ho necessito, no? Per tant, això, evitar compres impulsives crec que és bastant útil. Jo el que havia fet quan era més jove era que... Bé, una cosa que he fet sempre és que no suporto portar monedes a sobre. I com que no tinc moneda ni res, tinc la meva cartera i a la cartera només hi poden anar bitllets, cada vegada que compro un efectiu i em sobren monedes, quan arribo a casa les poso en un pot. Sempre. I mica en mica es va omplint el pot i ràpidament tens 300 o 400 euros acumulats. És veritat, jo tinc un pot també aquí i vaig posant-hi monedes i no n'he tret mai. No sé, no ho he ni comptat. No sé quantes n'hi ha, quants euros.
I una cosa que també vaig fer quan era petit o quan era jove era que guardava tots els bitllets de 5. Si arribava un bitllet de 5 a les meves mans, no me'l podia gastar. I era molt divertit perquè arribava un moment que semblava, saps, aquests americans que com que tenen bitllets de dòlar, sembla que tinguin molts diners per nosaltres. Llavors tenia molts bitllets de 5, com un taco, saps? Que no eren gaires diners, però jo em sentia ric. Clar. D'acord. Va, un últim consell per estalviar. Què podríem fer? El més important que es pot fer és tenir un control sobre la despesa, no? Aleshores, una cosa que pot canviar la vida, entre cometes, és començar a saber en què gastes cada cosa. Tenir un pressupost. D'acord. Tenir un Excel a casa i mirar doncs, del teu sou, no? Imagina't que entren 1.500 euros, doncs mira, me'n gasto 300 en menjar, 100 amb subministraments com telèfon, aigua, llum, o 150, els que siguin. 300, 400, 500 amb l'hipoteca, el lloguer, el que sigui. Doncs tu ho desglosses tot i ja veuràs que hi ha una partida, de cop diràs, ostres, totes les normals sumen 1.000 euros i aquests 500 euros en què me'ls gasto? I llavors t'adones que vas a restaurant més del que hauries d'anar. Clar. Que al gimnàs encara pagues la quota i no hi vas mai. Que, no sé, que ets del club de no sé què i tampoc en fas ús. Aleshores, quan t'adones en què et gastes els diners, pots decidir on retallar per poder estalviar, no? Clar, pots tapar goteres, no? Llocs per on s'escolen els diners de mica en mica. Sí. D'acord. És que molts cops no som conscients en què ens gastem les coses i de cop dius, m'estic gastant 300 euros en oci cada mes, no? En restaurants, cinema, no sé què, i dius, mare meva, no? Sí. Potser que em posi un límit i gasti menys. Totalment. Les vostres preguntes. Doncs justament l'altre dia a Discord el Kevin va fer una pregunta relacionada amb diners que diu, com podria dir en català estoy quebrado? No? Com m'he quedat sense diners. De quina manera ho podríem dir? Clar, de fet la paraula quebrar també existeix, no, en català, o no? Ui, diria que no, eh? No existeix. És fer fallida. Ah, fer fallida. No? Una empresa fa fallida, pot caure en bancarrota... Ah, bancarrota, sí. Sí, però si parlem de l'economia personal, clar, fer fallida i caure en bancarrota és més una empresa, no? Sí. Si parlem de nosaltres, que ens hem quedat a zero, doncs podríem dir això, m'he quedat a zero. A mi la que m'agrada i que sempre faig servir és no tinc ni un duro. Ah, no tinc ni un duro. Què és un duro? És del segle passat, eh? Això ja és molt millennial i boomer, no? Però és el que m'ha quedat, no? Sí. Perquè abans anàvem amb pessetes i 5 pessetes eren un duro. Clar, la peseta és la moneda antiga que teníem abans de l'euro. Sí, llavors no tinc ni un duro. No tinc ni un duro. També podem dir m'he quedat pelat, estic pelat, no? Sí. No tinc ni un duro. O fins i tot no tinc calés. Els calés és una manera... Crec que és una paraula que ve del parlar dels gitanos, del calor. No ho sé, ni idea. Diria, els calés. També abans es deia quartos, no? No tinc quartos. No tinc quartos, sí. D'acord. Està bé, això. I per últim, una cosa que està bé, que tenim aquí i que en altres països no hi ha, és això del vísum. Fer un vísum, què és això? Clar, hi ha una mena de... No sé com s'ha de dir, però hi ha un acord o una empresa formada per diferents bancs aquí a Espanya que van crear aquest, no sé, com una joint venture, que en diuen ara, el Visum, que és una empresa que bàsicament és fer una transferència entre dos comptes bancaris, però només amb el telèfon. O sigui, tu vincules el teu telèfon a un compte bancari, no? I sabent el telèfon d'una persona li pots enviar diners. Exacte. O sigui, des de la teva aplicació busques a través de la teva llista de contactes una persona, no? La llista de telèfon, o sigui, la llista de telèfons. L'agenda. Sí, l'agenda. Tries una persona i li fas una transferència, però no has d'indicar el número de compte, no? És molt senzill, molt ràpid. Sí. És com si enviessis un SMS, pràcticament. És molt fàcil, sí, és molt còmode. Clar, i llavors aquí que tenim la cultura de pagar-se cadascú la seva part, no? Quan anem a fer un beure i fem unes rondes de beguda, doncs no fem com els anglesos, no? O el Regne Unit, que una persona convida a una ronda, sinó que aquí cadascú es paga la seva part.
I llavors, clar, hi ha bars o restaurants on no et deixen pagar per separat. No? Diuen, no, s'ha de pagar tot junt. Llavors, què fem? Que ho pague una persona i després fem bísums. No? Diem, ja et faré un bísum. Sí. Tot i que jo crec que els restaurants estan molt acostumats a cobrar per separat. El que passa que a vegades és com més còmode, no? Perquè si sou 5 et pots passar tota la tarda ja pagant. Aleshores, paga un i els altres li tornen els diners amb un bísum i ja està. Clar, però jo m'hi he trobat, Sí, passa a vegades. A vegades passa que et diuen, no, s'ha de pagar tot junt. Una mica torracollons, Sí. Fem bísum i ja està. Molt bé, doncs Joan, ho deixarem aquí. Ara el bonus podem parlar del tema de comprar versus llogar. Sí? Perquè tu ara estàs molt ficat en aquest tema també. Sí, estic a punt de comprar una casa amb la Sílvia. Exacte. Llavors, segur que pots aportar reflexions sobre això. Doncs res més, moltes gràcies a tothom per escoltar-nos, per arribar fins aquí. Envieu-nos preguntes sobre economia, perquè el Joan pot parlar d'això durant hores i hores, i potser que fem aquesta secció més endavant, economia amb el Joan. Economia domèstica. Doncs això, envieu-nos les vostres preguntes a través de la comunitat o enviant-nos un àudio des d'easycatalan.fm. Exacte. Res més. Moltes gràcies a tothom i fins una altra. Adéu. Adéu.